A tots i a totes, estem aquí un altre cop concentrades en contra per denunciar la violència masclista. Aquesta vegada ens farà la reflexió la Eva Moreno. Ella és sexòloga i és molt coneguda a la nostra ciutat. Gràcies. Bona tarda i gràcies a tots per haver vingut. Les dones sempre direm no a les guerres. Sempre, perquè mai han estat la solució a cap conflicte, perquè sempre acaben amb moltes morts i el sotmetiment de pobles, i perquè s'oposen radicalment a la nostra capacitat de crear. Fa temps que hem empès una lluita que sense violència està canviant realment el món. No ho dubtem, no defallim, perquè és una lluita molt més poderosa que les armes, que s'enfila i entra en tots els racons de la terra com si fos l'aire. És una lluita permanent, de cura i sense aturada, per acabar precisament amb la violència estructural patriarcal que sempre conclou en guerra i extermini. Els feminismes lluitem i tenim cura de tots els àmbits de la fragilitat humana i les nostres armes són la persistència en l'existència de la justícia social. El nostre mètode o estratègia és la sensibilització i formació de col·lectius humans, cada vegada més nombrosos, que s'enfronten a totes les violències patriarcals. Les guerres maten de forma col·lectiva, com els violadors agredeixen i maten de forma individual. Guerres i violadors destrueixen en un instant allò que costa tant de generar, de fer créixer, de construir. Per tot això, avui i aquí, oposant-nos a totes les guerres, com cada primer dimarts de mes, reclamem l'abolició de la violència masclista i insistim en emprendre lluites específiques, creuades contra cada una de les formes que adopta la violència patriarcal. I en aquesta ocasió volem parlar d'una creuada antiga. La creuada de les dones contra la violació per submissió química, que actualment està liderada per una víctima de 71 anys. Possiblement, la mateixa dona que quan era jove, cap als anys 70, a casa seva ja li van dir que vigilés a les festes, que mirés els gots de la beguda, perquè en allà posaven substàncies per atordir. L'agressió sexual constitueix una violació de drets humans i un problema de salut pública. Un dels factors de risc que facilita l'agressió sexual és la submissió química, que consisteix en l'administració d'una substància a una persona sense el seu consentiment, amb la finalitat d'atenuar el nivell de consciència i la seva capacitat de judici. Un abús del que ja ens advertien als anys 90. Un abús que des de finals dels 90 del segle passat s'ha incrementat en número de casos potencialment. No sentis vergonya, no tinguis por, no guardis el secret. Si creus que has patit o has patit agressió, acudeix a un hospital o a un centre sanitari. Ningú té dret a fer amb tu res que tu no sàpigues, res que tu no vulguis. Per això hem de denunciar. Hem de denunciar tant les agressions individuals com les col·lectives. No més agressions,
No més guerres. Donem la lectura de les dones que han estat assassinades durant el mes passat. Hola, bona tarda. En lo que porté d'any han estat 12 dones assassinades, 7 dones al gener i 5 al febrer. El 9 del 2 del 22, data de la trobada del cadàver de Clàudia Abigail, cognom no conegut, 17 anys, Múrcia, Totana, Múrcia. El 19 del 2, Mercedes, cognom no conegut, 51 anys, Martorell, Barcelona. El 8 del 2, Encarnación LP, 52 anys, Alacant. El 15 del 2, Jaula El Jaiba, 14 anys, Alcalá de Real, Jaén. El 9 del 2, Adela Corral Albarreal, 69 anys, Santander. Ara farem un minut de silenci per totes elles. Amb motiu del 8 de març, el dissabte, dia 5, fem una acció reivindicativa que comencem aquí a la plaça a les 11:30, en la que esteu tots i totes convidats. La